Partit intens el que es viurà diumenge a tercera divisió entre dos rivals directes que lluitaran per la segona posició de la taula. L'Ascó, únic equip ebrenc de la categoria i tercer classificat, s'enfrontarà a la Pobla de Mafumet amb el que només li separa un punt. El conjunt de Miguel Rubio jugarà com a visitant en un partit on necessita sumar els 3 punts per pujar un escaló a la classificació i mantenir-se a les posicions de privilegi de la categoria. Els tarragonins no ho posaran fàcil, ja que tenen l'oportunitat de liderar la classificació si guanyen aquest partit davant la seva afició. I a la primera catalana, els conjunts ebrencs de la categoria també buscaran la victòria, un per allunyar-se de la zona baixa de la classificació i l'altre per tornar a ocupar les primeres posicions de la taula. La rapitenca vol deixar enrere la derrota de la passada jornada i aquest diumenge la Devesa serà un fortí d'on esperen traure els 3 punts i recuperar la ratxa de bons resultats. S'enfrontaran amb el Mollerussa, penúltim classificat de la categoria, amb només 8 punts. Un partit trampa on els lleidatans saltaran al camp per aconseguir la primera victòria a domicili de la temporada. I per ser més competitius, l'equip de Delfín Ferrerés continua reforçant la plantilla i aquesta setmana s'ha incorporat el defensa Didac Rius. A més, en els pròxims dies s'espera que hi hagi més moviments a la banqueta. Pel que fa a l'altre equip ebrenc, l'Amposta rebrà diumenge al Viladecans. Tot i que els separen 3 posicions, només hi ha un punt de diferència entre els dos conjunts. Es preveu un partit amb un joc intens i un ritme molt alt, ja que per als equips que es troben entre les darreres 9 posicions, qualsevol resultat pot capgirar la seva situació a la taula. Els de la capital del Montsià, després d'aconseguir la primera victòria lluny de casa, jugaran davant la seva afició amb els barcelonins, on esperen sumar la segona victòria consecutiva de la temporada i allunyar-se de la zona de descens.